Els ànims sempre són molt més positius quan vens de guanyar, però és veritat que jo crec que ara tenim l'equip molt conscient de que no només amb una setmana de puntuar basta i que al final s'està demostrant que el que cal és continuïtat en anar puntuant per poder sortir d'allà baix, perquè tot i haver sumat de mestres segueixes a la mateixa posició. Sí que és veritat que retalles punts, però que tots els de baix s'han posat les piles i molts estan puntuant, llavors a nosaltres ja ens cal una cosa diferent, que jo crec que tot passa per acumular 2 victòries consecutives i que l'equip de veritat comenci a ser regular. Bueno, Tenerife des del començament, des de pretemporada, ja va deixar molt clar quin pla de lliga tenia. Tenia un projecte molt xulo, ambiciós i no crec que no li sorprèn a ningú que estigui a la part alta. És un equip que competeix molt bé, a casa ja han deixat claríssim que no es deixen punts contra ningú i fora és veritat que és un equip que competeix, que físicament està molt per sobre de la majoria d'equips i que jo crec que fa com molt poques coses, però les poques que les fa molt bé, domina els aeris, és un equip que té una intensitat molt bèstia i que crec que és un perfil d'estil de joc que a nosaltres no ens acaba d'agradar ni ens beneficia, llavors ara toca veure un altre registre de l'Europa en un equip que juga molt més directe i que a més està molt còmode en un partit que sigui de duels i d'aeris. A veure, crec que ara mateix no pensem en col·laborar amb el Tenerife, sí que és veritat que sempre, i tornem al missatge de la setmana passada, pensem que és molt important millorar els resultats de l'anada i òbviament aquest va ser el primer punt. Guardo un molt bon record d'aquell, crec que l'equip aquell dia va donar la cara fins a l'últim minut i que de fet recordo fer-nos una foto de celebrar aquell empat, sabent que era un punt importantíssim i que a més era en un camp complicat. Ara canvien les tornes, venen elles a casa, però és veritat que la dinàmica també ha canviat. Elles estan molt a dalt i penso que sumar contra Tenerife vol dir que estem fent bé les coses i que estem en el camí de poder, com a mínim, anar sumant cada setmana, que això és el que ens anirà allunyant de les posicions de baix. Òbviament nosaltres pujar el nivell estem fent molta feina d'estructures defensives, de defensar-nos d'aeris, d'estar preparades pels duels, perquè no tot sigui el joc bonit on estem còmodes nosaltres, sinó també saber capaces, o ser capaces de contrarrestar i saber jugar també nosaltres en aquest joc directe. La veritat és que Patri estava fent soroll a entrenaments per entrar, jo crec que va deixar molt bon nivell. Les primeres jornades crec que tothom va parlar molt del seu fitxatge, al final sabíem que era una incorporació important. És veritat que costa la gestió quan tens molt bones porteres, i nosaltres tenim 3 molt bones porteres. Sí que vam parlar que en funció del pla de partit seria important una portera o una altra. Jo crec que Curbelo et dona una personalitat en sortida de pilota que era el que ens calia amb la pressió que ens anava a fer Albacete, que al final era no venir-nos molt altes però després nosaltres no equivocar-nos. I al final important, i jo crec que amb un punt de sort, però important va ser deixar la porteria a 0.